Estava mirant-ho, jo m'estava aquí davant. És que surt, no? Ja no hi és.
Que luego se va a enfadar si no le doy, ¿sabes? Gracias, a mí a Parma encanta la bomba. Sí. És tipus plumcake, perquè porta la poma trinxada a dintre. Venga, tío, venga, que ya estás. Dale, dale.
Carlos. Vamos, vamos.